Aquí, 69. Deu ser aquí. Hola, doctor Moreno Roldènix? És vostè? Sí, endavant. Bé, no li importa que passi, oi? No, endavant. Sí. Oh, quin terra més llis i suau. Sisplau, segui el divan, per Vaja, favor. es nota que l'acaba de Què està fregar, fent, senyor? Aixequi, Sí, sisplau. com a mi m'agrada. Senyoreta. Ben suau. Escolti'm! He ficat efecte de pi. Segui el divan. D'acord. M'assentaré. Expliqui'm quin és el seu problema. He recorregut a vostè, doctor Roldènix, perquè ja fa uns dies que no dormo ni bé. La gent no sap com parlar-me, sap? Em diuen que tinc brots de doble personalitat i jo és algú que no veig directament, però, Vaja. en fi, he decidit que el millor és que em vegi un especialista com vostè, doctor Roldènix. Ben fet, bona decisió. Pel que veig, el seu problema només es pot solucionar d'una manera. De quina? No ho hauria de dir perquè no estic qualificat per fer-ho, però tinc aquí aquestes pastilles Però vostè sortia a la Superpop? que li recomano que prengui de tant en tant. Doni'm una. Dos. Bueno, No, si per favor. me'n prenc tres no passarà res. No, sisplau. Vagi amb cuidado. Sí! Desperta, caguda lliure. Vinga, va, és el teu moment. Caguda lliure. A partir d'ara, el teu nom serà Caguda Llura. Oh, Xavi, Sí, vinga, fica'm el dit més al fondo encara. Ai, para, que s'ha despertat. Oh, sorry, darling. How are you, baby? Nena, escolta, t'hem de dir una cosa molt important. Sí, com has crescut, caguda Calla, lliure. això no és important. Sí, bé, el més important és, has de saber, en primer lloc, que som els teus pares. Sí, ella i jo som els teus pares. Com t'has quedat, tia? No importa això. La qüestió és que el que volem és que trobis la teva identitat, Sí. darling. I només la trobaràs en un lloc, al temple del bacallà perdut, que està molt lluny d'aquí. Has d'anar molt de compte, però has de marxar ja perquè no hi ha temps. Clar, vinga, corre Així i viu que aventures. Corre, caguda, corre, fot-li canya. run. Come with me, Metroia. Yeah, fuck me, yeah, baby. Oh, Ai, yeah. com m'agrada Oh, això, yeah, ja no. fuck it, yeah. Shania Twain i Xavi Metralla són els meus pares. Estic flipant. Diuen que trobi el temple de Cala on s'hi amaga la meva identitat. Hauré de viure milions d'aventures i també adversitats. Lluitaré contra enemics poderosos, però també faré bones amistats. Sobredosi? Però si li prometo que el que li vaig donar no era més que un remei homeopàtic. Ai...